res, jo només dic que cada any venim aquí a fer-li un pilar al Ramon. Aquest any, desgraciadament, no ho podem fer, però content de poder estar aquí i fer aquest pilar virtual en homenatge al nostre company, el Ramon. De part, res més. Bueno, van passant els anys, ja fa 9 anys, el temps passa volant, sembla que sigui ahir. Els que estem aquí, més o menys, tots recordem el Ramon, cada dia que cada any que vinguem venint aquí, tindrem que anar explicant quin és el Ramon, perquè hi ha molta gent que ja no el coneixerà. I van passant els anys, la gent jove ja no sap qui és el Ramon. Perquè no ho sapigueu, el Ramon va començar la primera etapa, sobre el 1960, va començar amb els castells. El Ramon era un home alt per la seva generació, feia quasi 1,80 m, era primet, i el que li caracteritzava era que era rialler, sempre estava rient. Era un home que avui en dia, amb aquesta colla que tenim, la colla dels 50, el Ramon seria perfecte, perquè era un home que no tenia cap problema. S'habituava al que tenia que vindre, participava en tot i venia a passar-s'ho bé. Aquest era el Ramon. Portem 9 anys venint, aquest és el 8è any que venim, perquè el primer any, que va ser el 2012, no van vindre al cementiri, van fer una placa al local. Me'n recordo molt perquè el local vam entrar el 2011 i el local no deixaven clavar res, no podien clavar ni quadres, solament hi havia la red, era possible clavar res. Vam demanar permís per ficar la placa del Ramon i l'alcalde en aquells temps, que era el mateix que hi ha ara, perquè es veu que ja està ben assentat, ens va dir que solament podíem ficar-la a un puesto, en un raconet ben amagada. En aquell temps el president era el Jaume, jo justament tenia el taladro a la mà i em va dir, l'has de clavar aquí en aquest raconet. I vam dir, home, una vegada que li ficam la placa al Ramon, i la vam clavar enfrente i davant de la porta. A partir d'aquell dia, el local s'ha omplert de quadros, desquadros s'ha mogut, quadros que es mouran i es desmouran, però la placa del Ramon segueix estant al mateix puesto. A partir d'aquell any, cada any hem vingut al cementiri i cada any hem fet un pilar i li hem fet una ofrena. Aquest any, com tots sabeu, a l'any del Covid no podem fer cap pilar, no hem pogut fer cap més acte, però els pocs actes que han fet han sigut merescuts i el Ramon aquest acte se'l mereixia. A part de tot això, i amb el permís del Ramon, també m'agradaria aprofitar per la gent que ens ha deixat aquest any. Aquest any ens ha deixat el mossèn Ricard. El mossèn Ricard també era un casteller de tota la vida i ens va deixar, i va ser l'home que va obrir les portes de Déu. Va obrir l'església i gràcies a això els Minyons van poder començar el 2002 i estem aquí. També m'agradaria recordar els socis protectors que hem perdut. Aquest any hem perdut el Jaume Ventura i a la seva mare, l'Amèlia Guardià. Eren 2 socis del primer dia i aquest any també s'ha marxat. També voldria recordar a tota la gent, famílies, amics que han perdut i en general a tota la gent que per culpa d'aquest Covid ens ha deixat. Per això que tinguin un bon cel. Unes paraules primer? Vostès com en Rubio.
un any més, i que no falti. Bueno, tot el que has dit és veritat. Tothom tenia molta paciència de tot, s'estimava tothom. Quan venia d'assajar i s'enfadava. Deia, quasi no ha vingut ningú, i jo li deia, per què hi vas? És falta que no hi vagi jo. És falta que falti jo. Això, tant amb això com amb anar a cantar. Ai, Ramon, a mi penso. És així és la vida. Doncs que tingui un bon cel i l'any que ve es tornarem a veure. Moltes gràcies. A tu, Montserrat, a tu. Ai, senyor. Bueno, Doncs res, l'any que ve, si tot va bé, en farem 10 anys. I si tot va bé, farem una torre de 7. com va venir allà del Vitge, no, del Vitge no. Barcelona, Sí, hospital, bueno, a la Vall d'Hebron. em vau dir, no, si ara ho deixarem. Ja ho deixem, dic-ho. Pues potser va ser tu el que ens va donar força, no? Jo vaig dir, no, però això no ho teníem el Ramon. Vaig dir això. Què havia de dir? Això. Pues gràcies Molt a bé. tu. Bueno, Molt bé. voleu un imperi. Molt bé, nois. Bon títol, No creu, que canya.